Estic en Roy aquí. Avui sembla Copa del Món. Aquí el Daniel aquí dalt. La Sabina aquí dalt, vaya màquina. Ha vingut el Mateu, el David, l'Adrià, l'Adam, l'Albert, l'Abdel, l'Oleguer. El Daniele. L'Adam aquí. ...886 aquí sense passar d'això. Tots aquí. Mira. 5, 6, 7 aquí. I ara el Daniel ha tornat. Daniel ha tornat cap allà a l'aterratge. I ara deu haver la Sabina per allí. I han devia estar fins als ous. Guarda que guapo. 930. I no hi ha manera de passar d'aquí. Bueno, andiamo. 1100, una merda, pero bueno, menos da una piedra, que digo él. Venga, a ver si entre los dos. Aquí l'Adrià i el David per baix. David l'ha pillat millor que nosaltres.
Bueno, David, ahí, ahí. Aquí la figuera. M'he menjat tot absolutament de l'Adrià. ¡Qué guapo!
Ei! Anem, anem!